Bé, doncs ja tenim aquí els primers equips. A l'escenari de l'auditori a punt d'arrencar aquesta First Lego League BCN EUS. Per tant, gràcies perquè heu complert el que us hem demanat, que és la puntualitat importantíssima per poder funcionar correctament en aquest torneig tan important que hi ha més de 30 equips participants a la First Lego League BCN EUS. Per tant, de seguida ja sabeu que ens ho indiqui el cap d'àrbitres. Començarem, com sempre, aquest torneig. Ja sabeu que necessitem la vostra col·laboració, com sempre, per donar entrada als 2 minuts i mig de temps per poder competir aquí a les taules de competició dels robots. Per tant, us demanaré la vostra col·laboració per donar l'entrada. En comptes de fer un compte enrere de 3, 2, 1, farem First Lego League. Val? Així que ara de seguida us repartirem i compto amb la vostra col·laboració. First Lego League per començar els 2 minuts i mig de temps en els primers equips que estaran a la taula número 1, La Farga i Vieró Gers. Ja sabeu que podeu seguir els pares, mares, professors, acompanyants, podeu seguir l'evolució de la competició dels robots en aquests monitors. Tenim càmeres a peu de taula i també càmeres sanitals, GoPros, que podreu veure perfectament l'evolució, els reptes que intentaran aconseguir els robots dels vostres equips. Per tant, a les pantalles ho veureu perfectament. També podeu seguir l'evolució, ja ho sabeu, a les xarxes socials, al Twitter, ho hem dit abans, FLLBCN EUS. Allà teniu també informació d'utilitat de la jornada d'avui. I comencem, estem a punt de començar, el cap d'àrbitres està validant que tot estigui correcte. Per tant, de seguida que ens autoritzi, arrenquem aquesta First Lego League BCN EUS. Ja en tenim ganes de començar, sembla que estan a punt els dos equips. Per tant... Sí, estem a punt. Per tant, vinga, anem a donar l'entrada a aquesta First Lego League. M'ajudeu, sí? First Lego League! Últim minut. Últims 30 segons.
L'Escola Universitària Salesiana de Sarrià, EUS, organitza la 10a edició de la FIRST Lego League de Barcelona. I temps! Vinga, els enviem un fort aplaudiment a aquests dos primers equips que han participat en aquesta FIRST Lego League. Què tal, companys de la Farga? Com ha anat això? Primeres valoracions de la primera participació aquí a la FIRST Lego League. Bé, bastant bé, però a vegades el robot no funciona com volíem. Sí, que funcionava millor segurament a casa i a l'escola que aquí. A casa bastant millor. Com porteu la preparació del projecte? El projecte és el nostre punt fort, no el robot, però bueno, bé, bastant bé. Perfecte. El teniu d'aquí una estoneta? Teniu d'aquí una estoneta de presentació? A les 10. A les 10, doncs molta sort. Fort aplaudiment per la Farga. També ara els deixem, us explico com funciona això, ara els deixem que repassin la puntuació amb els àrbitres. Com veieu, es queda amb l'equip d'àrbitres a repassar la puntuació obtinguda. I a la taula número 2 ja s'estan preparant els propers equips que competiran, que és Dynasar, All Stars i Tiara. Ja estan a la taula número 2. De seguida que ho tinguin tot a punt, començarem també. Ja veieu que durant tot el matí anirem encadenant d'una taula a l'altra, saltarem de la taula número 1 a la 2 a un ritme constant per no avorrir-nos i perquè tot surti correctament i complim els horaris. Estem esperant que els equips estiguin a punt. De seguida que faci la senyal als àrbitres començarem i ho farem donant l'entrada amb la FIRST Lego League. Ja ho sabeu, FIRST Lego League, que és el nostre compte enrere per començar a competir, en aquest cas a la taula número 2. Sembla que estem a punt. Sí, estem a punt, per tant, vinga, els hi donem l'entrada. FIRST Lego League! Find how far to go. Everybody got the reason, everybody got the way. We're just catching and releasing what builds up throughout the day. And it gets into your body, flows right through your blood. We can tell each other secrets and remember how love. Da da dum da dum dum dum. Da dum dum dum. Da dum. Da-da-dum, da-dum, dum, dum. Da-dum, dum, dum. Da-dum, dum. Escola Universitària Salesiana de Sarrià, EUS, organitza la 10a edició de la FIRST Lego League de Barcelona. You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Bé, mentre esperem que acabi aquesta competició, Manyanet, Sant Andreu i Warheart, que pugin ja cap a la taula número 2. Cap a la cua, que els esperem també, que els hi toca ja. Queden 30 segons. I temps. Vinga, un fort aplaudiment pels equips que han competit a la taula número 2, Dynasar, All Stars i Tiara.
No he sentit aquest aplaudiment, Vinga l'aplaudiment a aquests equips, clar que sí. Que arribin els ànims aquí a l'auditori, a l'escenari de l'auditori, que no és fàcil el que estan fent i a més estan estrenant i això sempre costa. Ara els hi deixem, no hem tingut ocasió encara de parlar amb ells perquè han acabat una miqueta abans i estan ja repassant la puntuació amb els àrbitres. Per tant, passem cap a la taula número 1, on ja rebem els equips de Manyanet, Sant Andreu i Warheart. Deixeu-me que ho digui i aprofito per dir-vos que aquestes primeres fileres que veieu aquí reservades és perquè les 2 primeres fileres sempre seran pels equips que estan competint i la resta pels equips de la Junior First Rego League, que també els tindrem, que durant tot aquest matí ens acompanyaran, que ens visitaran. Per tant, equips de la Junior First Rego League que estaran també amb nosaltres en aquestes primeres fileres. Ens falta un equip, ens falta l'equip 12. L'equip 12, Warheart, si està per aquí, sisplau que els estem esperant Escola Universitària Salesiana per començar de la seva Sarrià, participació a la competició de robots a la First Rego League. Edició de la First Lego League de Barcelona. Sembla que no els trobem. És molt important, ja ho hem dit, que estigueu a temps, sisplau, per poder competir. Si no, perdreu el vostre torn. I és una llàstima, amb tot el que us heu preparat, que perdeu el vostre torn de competició. Turn your magic on. With me she'd say everything you want to dream away. We are legends every day. That's what she told me. I feel my heart beating. Sembla que els hem trobat, Han arribat a temps. L'equip Warheart, per tant, de seguida comencem amb ells i amb els Manyanets Sant Andreu, la seva estrena a la competició de robots a la First Rego League BCN EUS. Totes aquestes fotos les volem al Twitter, al Facebook, a l'Instagram, a tot arreu, Ja sabeu, amb el hashtag FLLBCNEUS, allà volem totes aquestes fotos que estan fent els equips, els entrenadors. Tenim a punt els equips? Sí, els tenim a punt. Per tant, els hi donem l'entrada. Atenció. Sí, First Lego League. Una mica més d'un minut de temps.
Últims 30 segons. Escola Universitària Salesiana de Sarrià, EUS, organitza la 10a edició de la FERS Lego League de Barcelona. I temps. Vinga, aquest aplaudiment que arribi fins a la taula número 2. Manyanet, com estem? Us empaito un momentet abans de repassar la puntuació. Com ha anat la vostra primera participació? No massa bé. Doncs que se'ns ha xocat el camió allà, després no li hem donat el compost, sinó ha agafat la bossa ni la tortuga, i a l'edifici doncs han caigut algunes peces abans. Amb tot, esteu contents de participar? Sí. Perfecte. Ja sabeu que la FERS Lego League és molt més que una competició de robots i a més teniu 2 oportunitats més, així que molta sort. Fort aplaudiment pels nostres amics del Manyanet Sant Andreu. Els hi deixem repassant la puntuació amb els àrbitres. Ja sabeu que tenen 2 oportunitats més de millorar la seva puntuació en el joc del robot durant tot aquest matí. I a banda, el projecte, la presentació del projecte, els valors de la FERS Lego League i tot el que forma part d'aquest repte de la FERS Lego League d'aquest any. Bé, ja estem a la taula número 2 amb els equips 13 i 14, MC Toys, RMSI i Robotech. Mig minut i comencem. Comencem aquesta nova competició aquí a la taula número 2. I us recordem que podeu aprofitar per visitar els equips de la Junior FERS Lego League que estan als passadissos al costat de recepció. Per tant, podeu també visitar, aviam què és el que estan fent els més petits, els petits científics en aquesta FERS Lego League. Després els visitarem, després ens visitaran, també podrem parlar amb ells, els nois i noies més joves d'aquesta FERS Lego League. Escola Universitària Salesiana de Sarrià, EUS, organitza la 10a edició de la FERS Lego League de Barcelona. Let's Marvin Gaye and get it on. You got the healing that I want. Vinga, estem esperant que estiguin a punt per donar-los l'entrada amb aquesta FERS Lego League. Till the dawn, let's Marvin Gaye. Sembla que ja tenim un equip a punt, esperem a l'equip de MC Toys. Aviam si també acaba d'ajustar el robot. Sembla que tenim a punt, sí. Tothom a punt, per tant, els hi donem l'entrada amb FERS Lego League. It's Kama Sutra show and tell. Yeah. Whoa, there's loving in your eyes that pulls me closer. It's so subtle, I'm in trouble, but I love to be in trouble with you. Let's Marvin Gaye and get it on. You got the
Quedem ja els últims 30 segons. I temps. Vinga, aviam, que sentim aquest aplaudiment aquí a l'auditori. L'aplaudiment pels dos equips. Gràcies al Rodotec i als, com us dieu vosaltres, MC Toys. Aviam, aquest nom que és el patrocinador i... Bueno, és igual, l'important és que us heu estrenat aquí a la First Lego League. Com ha anat la vostra competició? Bé, hem tingut un... Sí que nos ha salido mal una cosa, pero la hemos podido arreglar. ¿Sí? O sea, que contentos. Sí, mucho. ¿Habéis podido entrenar en el pit o todavía no? Bueno, un poco. No hemos tenido mucho tiempo, pero lo justo para... Bueno, pues esperemos que tengáis más tiempo ahora para entrenar. Mucha suerte. Gracias en vuestra participación aquí en la First Lego League. Gràcies també a tots els companys de l'equip. Jo el que us vull el repte que us vull llançar és que a les properes competicions vull sentir més aplaudiments, vull sentir que els vostres ànims arribin bé aquí als companys. És molt important que la resta d'equips, pares i mares també que ens acompanyeu aquí a l'auditori, que envieu la vostra energia als nois i noies que estan competint aquí al joc del robot, perquè no és fàcil amb els nervis que passen, amb tota la preparació que porten aquests dies perquè tot surti bé i el dia D avui doncs que competeixin aquí no és fàcil. Per tant, molt important que sentim aquí el vostre suport. Bé, doncs ja estem preparant-nos a la taula número 1, en aquest cas amb els equips de Roboclot Senior i Has Quedado Robotizado. Sembla que Roboclot Senior està a punt, estan preparats, ara ens esperem a l'equip Has Quedado Robotizado, aviam si també acaba d'ajustar el seu robot i ho tenim tot a punt per començar. Estem a punt, per tant, vinga, els hi donem l'entrada. First Lego League! Escola Universitària Salesiana de Sarrià, EUS, organitza la 10ª edició de la First Lego League de Barcelona. These four lonely walls have changed the way I feel. The way I feel. I'm standing still. And nothing else matters now. You're not here. So where are you? Últims 30 segons. I'm missing you. Where else can I go?
temps. Vinga, aquest aplaudiment. Va, el que dèiem, aquest aplaudiment fort pels companys que estan aquí competint. Què tal, companys? Com ha anat això? Bueno, no molt bé. No gaire bé. Què ha passat amb el robot? No ha acabat de funcionar com esperàveu? No, la veritat que no. Per què? No ha tingut tot que fer molt bé. Bueno, abans funcionava i ara no va molt bé. Això sempre sol passar, oi? Que a casa i a l'escola funciona perfectament i aquí no tant, eh? Bueno, ja sabeu que teniu 2 oportunitats més i el que és més important, que la FES Regolic és molt més que la competició de robots, per tant, molta sort també amb el projecte científic, val? Fort aplaudiment pels companys, que segur que la propera ronda, la segona ronda, els hi va molt millor. Els hi deixem els 2 equips repassant ja la puntuació obtinguda en aquesta primera ronda, la seva primera participació a la FES Regolic BCNeus. Com dic, repassant la puntuació amb els àrbitres i saltem cap a la taula número 2, en aquest cas amb els equips 17 i 18, Trim i Lego Let's. Sembla que estem a punt ja amb els equips. Per tant, de seguida que el cap d'àrbitres ens autoritzi, els hi donarem l'entrada amb el nostre compte enrere particular, amb els FES Regolic, que els hi dona l'entrada a la seva participació. Els àrbitres que estan donant les últimes indicacions per aplicar la normativa d'aquesta competició del repte Trash Tech d'aquest any de la FES Regolic BCNeus. Estem a punt. Per tant, atenció, que els hi donem l'entrada. Sí. Vinga, m'ajudeu o què? Vinga, som-hi. First Lego League. Encarem els últims 30 segons.
Temps, ja estem a temps. Un fort aplaudiment pels companys. Què tal? Com ha anat això? Bueno, no ha anat gaire bé, però... perquè hi ha errors i no tenim un mesurador, però... Ens hem deixat el mesurador. Bueno, ja sabeu que podeu ara anar al pit, intentar entrenar una miqueta, val? I teniu 2 rondes més encara. No ens preocupa gaire. Perfecte. I com porteu la presentació del projecte, la preparació? Bastant bé, sí, està ben fet. Quan us toca, ho sabeu? No. Bueno, d'aquí una estoneta, no? Per això teniu el vostre entrenador, cap a les 12. Que tingueu molta sort i gràcies per participar. Un fort aplaudiment pels companys. Que tinguin molta sort, que acaben la seva primera participació a la primera ronda, però que queden 2 més encara en aquesta 10a edició de la First Lego League BCN EUS. Una edició en la que esperem més que mai la vostra participació també a les xarxes socials. Ja ho sabeu, el hashtag oficial d'aquest any, que és FLLBCN_EUS, amb 2 S's, FLLBCN_EUS. Allà podeu penjar totes les fotos, comentaris, vídeos, totes aquestes fotos que esteu fent, doncs les pengeu a les xarxes socials també, perquè volem que aquesta festa també es visqui a les xarxes socials, a l'Instagram, al Twitter i al Facebook. I ja tenim preparant-se per iniciar la seva competició a la First Lego League els equips de Sleepers i Lego Ergo Sum. Bueno, ens falta l'equip de Lego Ergo Sum, per tant... no, el tenim, que no els veia, mira que sou alts, Benvinguts. Estan acabant d'ajustar el robot i de seguida comencem amb ells també la seva participació a la First Lego League. Bé, ja veiem per aquí algunes cares jovenetes, per tant, ara saludarem també els equips de la Junior First Lego League que ens acompanyen aquest any en aquesta 10a edició de la First Lego League BCN EUS. Benvinguts i gràcies per ser uns equips que també ens estan fent unes aportacions molt interessants en el repte d'aquest any. Per tant, si voleu visitar-los, ja sabeu que podeu anar als passadissos del costat de recepció. Allà estan els equips de la Junior First Lego League. Bé, nosaltres ja estem a punt aquí a l'escenari, per tant els hi donem l'entrada. M'ajudeu si diem First Lego League, vale? First Lego League, endavant! Escola Universitària Salesiana de Sarrià, EUS, organitza la 10a edició de la First Lego League de Barcelona. You used to call me on my... You used to. Yeah. You used to call me on my cell phone. Late night when you need my love. Call me on my cell phone. Late night when you need my love. And I know when that hotline blink, that can only mean one thing. I know when that hotline blink, that can only mean one thing. Ever since I left the city, you got a reputation for yourself now. Everybody knows and I feel left out. Girl, you got me down, you got me stressed out. Cause ever since I left the city, you started wearing less and going out more. Últim minut de temps. Hanging with some girls I never seen before. You used to call me on my cell phone. Late night when you need my love. Call me on my cell phone. Late night when you need my love. I know when that hotline blink, that can only mean one thing. Últims 30 segons. That can only mean one thing. Ever since I left the city, you and me, we just don't get along.
since I left the city, you got exactly what you asked for. Running out of pages in your passport. I temps. Vinga, aquest aplaudiment que arribi fins a les taules de competició. Com ha anat això, amics? Bueno, regular. Regular. Esteu repassant la puntuació amb els àrbitres. De moment, tot d'acord, tot d'acord. Sí, bastant bé. Ha anat millor que les pràctiques. Bueno, això fantàstic, llavors, no? Ja sabeu que teniu 2 oportunitats més i, a part, la presentació del projecte. Sí. Que tingueu molta sort. Ens veiem a la propera ronda. Un fort aplaudiment pels companys, que els deixem aquí ja repassant la puntuació amb els àrbitres. Gràcies de veritat per participar a ells i a tots els equips que un any més fem d'aquesta festa la trobada més massiva de Lego a Barcelona, la First Lego League BCN EUS, la gran festa de la robòtica i l'enginyeria a Barcelona, en aquest torneig internacional que participen més de 230.000 estudiants d'arreu del planeta, de més de 80 països de tot el món. Entre ells, aquests més de 30 equips que avui estan amb nosaltres en aquesta primera edició, no primera edició, la 10ª edició, però el primer dia, això sí, de la First Lego League BCN EUS d'aquest any 2016. Bueno, estem esperant ja que es preparin per competir els equips de Lego Mix i la Farga B. Bé, doncs em diuen que la Farga B no el tenim perquè al final no ha vingut a competir, per tant ens quedem amb l'equip de Lego Mix. de la First Lego League de Barcelona. Estem esperant que els companys aquí facin els últims ajustos al robot perquè funcioni correctament i de seguida que ho tinguem els hi donem l'entrada amb el compte enrere particular nostre a aquest First Lego League que els indica que comencen els 2 minuts i mig de temps. Sí, ho tenim, per tant, vinga, els hi diem First Lego League, endavant! Bass guitars, fellas in suits smoking on cigars. Those little boys making all that noise, but you ain't gon' steal the show. No fancy cars or bass guitars, fellas in suits smoking on cigars. Just play that song I know. Take a deep breath and blow. Últims 30 segons. Apurant els últims segons, els amics de Lego Mix. I temps. Bon aplaudiment per Lego Mix.
que ha iniciat la seva participació. Què tal, companys? Com ha anat això? Bé, Contents? no. Que ha fallat, s'ha parat al mig de la prova, perquè no sé què li ha passat a la bateria, s'ha parat i no hem pogut continuar fent totes les altres proves. Bueno, tenim esperances, com a mínim, perquè les properes rondes vagi millor. Sí, perquè n'hi ha dos proves més i es pot. Perfecte, ja sabeu que això és molt més que una competició de robots. Per tant, molta sort també al projecte científic. Gràcies als companys de Lego Mix, que es queden ja repassant la puntuació amb els àrbitres. I ja passem cap a la següent taula, on s'estan preparant els equips de Ypsilon, Viaró i Daina Isar Robotics Team. Vinga, arrenquem en uns segons, però el que sí que us demano és aviam si notem aquests ànims aquí a l'auditori, si arriben el vostre suport als companys que estan competint. Així. Això ja està molt millor. Molt bé. Estem a punt, per tant, els hi donem l'entrada. Va, som-hi! First Lego League! Últims 30 segons. I temps. Hem acabat el temps. Vinga, fort aplaudiment. Fort. Ypsilon Viaró. Els companys del Viaró, que diuen que no passa res. Per què? No passa res. Estem aquí per divertir, hosti. Clar que sí, però ha anat bé, no? Per això? Bueno, o sigui, no com esperàvem, però bueno, ja la següent ens sortirà millor. Segur que sí, segur que teniu sort. I també la presentació del projecte científic, també la porteu bé? Molt treballada. Doncs que tingueu molta sort, els companys del Viaró, un fort aplaudiment per ells. També pels companys de Daina Isar, que es queden ja repassant la puntuació amb els àrbitres. Gràcies per participar, gràcies també pels ànims que heu enviat des d'aquí, des de la platea de l'auditori. I seguim avançant perquè estem ja al tram final d'aquesta primera ronda de la competició dels robots, d'aquesta First Lego League BCN EUS. I ara ens anem amb l'equip de Lego Creations RMSI, que els tenim aquí, que esperen també el vostre aplaudiment. Així, vinga, un fort aplaudiment per ells, que miraven què passa, que nosaltres no ens aplaudeixen o què, oi? Home,
Clar que sí, doncs ja estan aquí a punt. Per tant, de seguida els hi donem l'entrada en la seva estrena en aquesta 10ª edició de la First Lego League BC Neus. Estem a punt, per tant els hi donem l'entrada. Atenció, que tothom estigui a punt, tothom previngut. Ho tenim, vinga, som-hi! First Lego League! Últims 30 segons. Escola Universitària Salesiana de Sarrià, EUS, organitza la 10ª edició de la First Lego League de Barcelona. Bueno, sembla que ara ja tenim el temps. Vinga, fort l'aplaudiment als companys de RMSI. Com ha anat això? Bé, molt bé, sí. Contents? Veig cares contentes, no? Sí, sí, ha anat molt bé. Sí. Per tant, ja no us puc dir que la segona i la tercera anirà millor, perquè ha anat tan bé, no? Sí. Pot anar millor, però ara retoquem una mica els programes i ja estarà enllestit ja. Perfecte, doncs us deixem ja amb els àrbitres a repassar la puntuació. Gràcies per participar, molta sort també. I marxem cap a la següent taula amb els equips 27 i 28, R6 i Biaroxistixi. Ui, que difícil que m'ho poseu. Aviam, que m'ho dirà l'entrenador. Com es diu això? Biaroxistici. Biaroxistixi. Xistici. Xistici, gràcies. Ja el tenim, Biaroxistici. Doncs ja preparant-se aquests equips i de seguida que ho tinguem a punt comencem, els hi donem l'entrada en aquesta primera participació, en aquesta estrena, en aquesta 10ª edició de la First Lego League BC Neus. Recordeu que els horaris, totes les sales on tenen lloc les presentacions i tot el que necessiteu saber, el programa oficial, que és aquest paper d'aquí. Aquest paper que és on trobareu tota la informació, que abans algun equip em preguntava, allà està tot, horaris i localitzacions.
Vinga, ja tenim un equip a punt, esperem a l'altre. Ha acabat de fer els ajustaments necessaris al seu robot per començar. Vinga, va, vinga, que arribin els ànims des de l'auditori. Ho tenim a punt, vinga, els hi donem l'entrada. First Lego League. Roller skates, thin lines, hot sun and clear blue skies. The waves were crashing by. And when she passed me by and gave a wink and smile, and I was on cloud nine, Lord, the way you move your hips and lick your lips, the way you dip, you got me up so high. And girl, you got that body with them curls like a Bugatti. I just wanna drive. Oh, and girl, you know, round and round your love, it winds me up like a hula hula hoop, hula hula hoop. Oh, round and round your love, it winds me up like a hula hula hoop, hula hula hoop. Oh, round and round your love, it winds me up like a hula hula hoop, hula hula hoop. Oh, round and round your love, it winds me up like a hula hula hoop, hula hula hoop. Gravity define, I can't believe my eyes. That thing can bring the tide. Hey, around and round clockwise, like a merry-go-ride. I wanna go all night. Yeah, the way you move your hips and lick your lips, the way you dip, you got me up so high. Yeah. And girl, you got that body with them curls like a Bugatti. I just wanna drive. Oh, and girl, you know, round and round your love, it winds me up like a hula hula hoop, hula hula hoop. Oh, round and round your love, it winds me up like a hula hula hoop. Últims 30 segons. I temps. Hem complert el temps. Vinga, l'aplaudiment. Que arribi l'aplaudiment fins a les taules de competició. Com ha anat, amics? Com ha anat això? Bueno, amb una mica de nervis, però en les següents proves intentarem fer-ho millor. Molt bé, no ha sortit com esperàveu o sí? Déu-n'hi-do. Bé, bueno, millor que el del que ens esperàvem, però sabem que ho podem fer molt millor. Perfecte, doncs que tingueu moltíssima sort. Us deixem bé amb els àrbitres. Que tinguin molta sort aquests equips també a la segona ronda. Els esperem a la segona ronda aquí a l'auditori. De moment passem cap a la següent taula, la taula 2, on ja esperem que es preparin els següents equips. Els equips de Project X, de RMSI i Robocors. Vinga, estem esperant, estem a punt. Vinga, els hi donem l'entrada. Tots junts, First Lego League.
surprise. Lifted, drifting higher than the ceiling. Ooh, baby, it's the ultimate feeling. You got me lifted, feeling so gifted. Sugar, how you get so fly? But you won't get me tonight. Lifted, drifting higher than the ceiling. Ooh, baby, it's the ultimate feeling. You got me lifted, feeling so gifted. Sugar, how you get so fly? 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 30 segons. Escola Universitària Salesiana de Sarrià, EUS, organitza la 10a edició de la First Lego League de Barcelona. I temps. Temps, hem esgotat el temps. Vinga l'aplaudiment, vinga que arribi l'aplaudiment. Aquí fins a l'escenari. Bueno, com ha anat, amics? Com ha anat això? Bueno, molt bé. Sí. Home, perfecte. Sou dels primers equips que pregunto i em diuen que molt bé. Sí, que estic content. Llavors, igual que com ho fèieu a l'escola, llavors. Bueno, normal. Bueno, sí, millor que a l'escola. Sí. Que bé, perfecte. O sigui, que has respost perfectament al robot. Escolta, com porteu la presentació del projecte científic? O sigui, està molt millor la investigació que això d'aquí. I tant. Això per nosaltres ja sabeu que és molt més important que la pròpia competició de robots. Que tingueu molta sort. D'acord, amics? Ens veiem a la segona ronda. Vinga, fort l'aplaudiment pels companys que els hi deixem aquí repassant la seva puntuació. I ja cridem els següents equips. Vinga, que ja estem a punt d'acabar la primera ronda de la competició de robots d'aquesta 10a First Lego League de Barcelona, EUS. A punt d'acabar, després de la primera ronda farem un petit descans per poder anar al lavabo, per poder beure aigua o el que vulgueu. I començarem la segona ronda. Ara ens veiem amb els equips de Howard's Time i Club Cortocircuito, que ja els tenim preparant-se, ja els tenim ajustant el robot. Bé, estem acabant de preparar-nos, els hi donarem l'entrada. A mi m'agradaria que aquests petitets, aquests petits i petites que ens acompanyeu aquí, hola, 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 hola. Abans de res, moltíssimes gràcies per venir, gràcies per acompanyar-nos, vosaltres també, gràcies per estar amb nosaltres, hola, hola, hola. Gràcies perquè sou la cantera. Sabeu quan el Barça diuen la masia del Barça és que és molt bona? Vosaltres sou la masia de la First Lego League, la masia de l'enginyeria. Així que moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. I compto amb vosaltres també per donar l'entrada als equips, sí? Vinga, m'ajudeu, Som-hi, tots junts. First Lego League!
Escola Universitària Salesiana de Sarrià, EUS, organitza la 10a edició de la First Lego League de Barcelona. Come here and visit my world. Come here and visit my world. Did history, shining stars. Our love is the only way. Don't get lost 'cause I'm waiting. Summer feelings are waiting, boy. You and me is more than 100 miles. You and me is more than the grey sky. You and me is more than the lonely days. It's our time to go. Dance with me one more time. You and me is more than 100 miles. You and me is more than the grey sky. You and me is more than the lonely days. It's our time to go. Dance with me one more time. Come here and visit my world. Did history, shining stars. Our love is the only way. Don't get lost 'cause I'm waiting. Summer feelings are waiting, boy. You and me is more than 100 miles. 30 segons. You and me is more than the lonely days. It's our time to go. Dance with me one more time. I temps. Vinga, va, aquest aplaudiment que arribi a Hogwarts Time i cortocircuito. Què tal, cortocircuito? Bueno, primera ronda una mica malament, però encara no hem pogut comprovar tot bé, així que a la següent ronda intentarem anar millor. Hem de ser positius. Això de que no anem gaire bé, hem de dir que la propera anirà molt millor, segur. La presentació del projecte científic la porteu bé? Sí, ja acabem de baixar i sí, ja l'hem fet i per mi em sembla que ha anat bé, ho hem fet Preguntes difícils? No, nosaltres que ens ho sabíem, sabíem el que havíem de dir, per tant no hem tingut problemes. Perfecte, doncs segur que teniu una bona puntuació. Moltes gràcies, molta sort, gràcies per participar. Els deixem als Hogwarts Times i al Club Cortocircuito que repassin la puntuació. I vinga, nosaltres avancem, perquè estem, com deia abans, a punt de tancar la primera ronda de la competició de robots de la First Lego League organitzada per l'EUS, l'Escola Universitària Salesiana de Sarrià. I ara ens veiem aquí a la taula número 2, amb l'equip BDN Genius. BDN Genius acabant d'ajustar el robot, acabant de preparar-se per la seva primera competició del robot en aquesta First Lego League, en aquesta primera ronda de la 10a First Lego League. Bé, jo aprofito per recordar-vos, ja ho sabeu, que volem que aquesta festa es visqui també a les xarxes socials. Per tant, totes les fotos que esteu fent, aprofiteu per penjar-les tant a Instagram com a Facebook com a Twitter amb el hashtag oficial del dia d'avui, que és FLBCNEUS. FLBCNEUS, el hashtag oficial. Aquí us esperem tots els comentaris, vídeos, fotos del dia d'avui. Vinga, som-hi, els hi donem l'entrada. Tots junts, First Lego League! Take every single piece of the blame if you want me to. But you know that there is no innocent one in this game for two. I go, and then you go out and spill the truth. Can we both say the words and forget this? Yeah, is it too late now to say sorry? 'Cause I'm missing more than just your body. Oh, is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say I'm sorry now? I'm not just trying to get you back on me, 'cause I'm missing more than just
Salesiana de Sarrià, EUS, organitza la 10a edició de la First Lego League de Barcelona. ...30 segons, últims 30 segons. I temps. Fins aquí la primera participació de la primera ronda de BDN Genius. Valoracions, primeres valoracions. Sabien com ha anat això? Hem tingut uns pocs problemes és a dir, ho havíem preparat d'una forma diferent i ens ha sorprès just una petita dificultat al final. Tot i això, contents d'aquesta primera participació? Contentos? Contents? Bueno, sí. Suposo que a la següent ho farem millor i això. Segur que sí, a la segona millor. Gràcies, un fort aplaudiment per l'equip de BDN Genius. Gràcies. Aquí als companys a l'auditori. Segur que teniu molta més sort a la segona ronda. I continuem, vinga, que ens queden, 4 equips per finalitzar la primera ronda. Farem un petit descans i continuarem perquè el dia d'avui és llarg. La jornada d'avui és important. Més de 30 equips competint en aquest torneig internacional tan important com és la First Lego League, que aquest any compleix 10 anys. Per tant, contentíssims de continuar fomentant les vocacions científiques i tecnològiques amb tots els joves de la nostra societat. Ja sabeu, més de 1.200 equips a Espanya i d'aquests 30, més de 30 avui aquí a la First Lego League de l'EUS, organitzada per l'Escola Universitària Salesiana de Sarrià. Ja tenim aquí a punt per competir els equips del Lego Revolution i Boletus Enterprises & Co. Estem esperant que estiguin a punt per donar-los l'entrada per començar els seus 2 minuts i mig de temps. Aviam si poden completar el màxim de les missions possibles en el repte Trash Trek d'aquest any. Estem a punt, vinga, els donem l'entrada als companys. First Lego League! Escola Universitària Salesiana de Sarrià, EUS, organitza la 10a edició de la First Lego League de Barcelona. I thought that I've been hurt before, but no one's ever left me quite this sore. Your words cut deeper than a knife. Now I need someone to breathe me back to life. Got a feeling that I'm going under, but I know that I'll make it out alive if I quit calling you my lover. Move on. You watch me bleed until I can't breathe, shaking, falling onto my knees. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches, tripping over myself, aching, begging you to come out. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches. Últim minut. Just like a moth drawn to a flame. Oh, you lured me in, I couldn't sense the pain. Your bitter heart cold to the touch. Now I'm gonna reap what I sow. I'm left seeing red on my own. Got a feeling that I'm going under, but I know that 30 segons. calling you my lover. Move on. You
I temps. Vinga, fort l'aplaudiment, que arriba aquí a les taules de competició. Què tal, companys? Com ha anat això? Primeres valoracions, va. No, que parli ell millor. Parlareu els dos, va. No molt bé. No molt bé, per què? Què ha passat amb el robot? Doncs no ha fet el que tenia que fer. Segur que quan estàveu a l'escola o a casa vostra la cosa funcionava perfectament, no? Ho dèiem abans amb altres equips. Sí, abans funcionava millor, ara ja no. Bueno, ja sabeu que encara podeu fer algun entrenament al PIT, teniu 2 oportunitats més i a més el projecte científic l'heu presentat ja? Sí. I com ha anat la presentació, bé? Molt bé, sí. No hi havia res de complicat. Perfecte, segur que ho portàveu ben preparat, així que enhorabona, moltes gràcies, ens veiem a la segona ronda. Un fort aplaudiment pels companys, va! Que els arribin els ànims, que segur que a la segona ronda tot surt encara millor en aquesta FES Lego League. Estem a punt d'acabar aquesta primera ronda, a puntet. I ara ens anem amb els equips 31 i 32, l'equip Creps i Bepa Team. On estan els companys dels Creps? No, dic, de Creps i del Bepa Team, aquí, no? Bueno, aviam, doncs que es noti, que es noti. Que arribin aquí els ànims a l'escenari, que els vostres companys tenen la missió de tancar aquesta primera ronda. Així que arribin els aplaudiments, els ànims, l'energia als companys. Estem a punt? El cap d'àrbitre s'ho verifica, sí, estem a punt. Per tant, els hi donem l'entrada per tancar aquesta primera ronda. Vinga, som-hi! First Lego League! Wash over me, I'm ready to lose my feet. Take me off to the place where one reveals life's mystery. Steady on down the line, lose every sense of time. Take it all in and wake up that small part of me. Day to day I'm blind to see and find how far to go. Everybody got the reason, everybody got the way. We're just catching and releasing what builds up throughout the day. It gets into your body, flows right through your blood. We can tell each other secrets and remember our love. Da da dum da dum dum dum. Da dum dum dum. Da dum dum. Da da dum da dum dum dum. Da dum dum dum. 30 segons. Escola Universitària Salesiana de Sarrià, EUS, organitza la 10a edició de la FERS Lego League de Barcelona. You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us? I temps. Fins aquí hem arribat, Vinga, va, que arribin els aplaudiments. Això, que se sentin. Com ha anat això? Valoracions? Bé, jo crec que bastant bé. Bastant bé? Sí, bueno, podria estar millor.
Segur que la segona llavors estarà millor, la segona ronda, oi? Heu pogut fer ja la presentació del projecte o encara no? Quan la teniu? D'aquí una estoneta? A la 1. A la 1, encara teniu temps de repassar els últims apunts, oi? La porteu bé per això, ben preparada? Doncs que tingueu moltíssima sort, d'acord? Sort, ens veiem ara a la segona ronda. I bé, fins aquí la primera ronda de la competició de robots de la First Lego League BCN EUS. Bé, ens veiem d'aquí una estoneta. Ja sabeu que ens veiem puntualment a les 10:50. 10:50 arrenquem la segona ronda de la competició de robots. Descanseu i ens veiem ara. These shallow waters never meant what I needed. I'm letting go a deeper dive, eternal silence of the sea. I'm breathing alive. Where are you now? Where are you now? Under the bright but faded lights, you set my heart on fire. Where are you now? Where are you under the sea. Under the sea, where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm faded. So lost. I'm faded. Escola Universitària Salesiana de Sarrià, EUS, organitza la 10a edició de la First Lego League de Barcelona. Turn your magic on. Let me see